Segons dades recents, el 24% dels estudiants no assoleixen el nivell mínim en competència lectora. El 60% del fracàs escolar es pot explicar per les dificultats de lectura i la taxa d'abandonament escolar s'acosta al 15%. Per sort, a través de la neurociència, sabem que el cervell és plàstic i la lectura es pot entrenar a qualsevol edat. La detecció precoç i una bona intervenció a través d'un joc elaborat amb la Universitat de Barcelona i basat en l'evidència científica és la nostra manera de plantar cara al problema i aportar la solució que es necessita. Amb una avaluació inicial que dona resultats de manera immediata, es personalitza un camí per treballar la fluïdesa i la comprensió lectores. L'avaluació final mostra els resultats objectius de la millora dels estudiants segons els barems nacionals. Els estudiants treballen de manera autònoma, assistits per un tutor o bé en grup, en funció del seu nivell de lectura i de l'edat que tinguin. El nostre mètode combina el millor d'una tecnologia capdavantera amb assessorament pedagògic personalitzat que garanteix la qualitat del mètode i resultats. L'alfabetització correcta és clau per promoure el desenvolupament econòmic i facilitar l'accés a oportunitats laborals. Glyphing garanteix una lectura fluida, correcta i comprensiva.